Avui, novament, els centres de treball buits i els carrers plens de l'ensenyament. L'ensenyament no només és un problema de que vulguin canviar els horaris, sinó que l'ensenyament està fart. Està fart primer de la imposició del govern i que no hi hagi diàleg i negociació, però és que la resposta després de les crisis econòmiques que hem patit, després de les pandèmies que hem patit a tots els sectors, però especialment l'ensenyament, no es mereix aquesta resposta. La resposta del govern hauria de ser més recursos públics i més ensenyament a Catalunya, no més imposicions. Avui és la tercera jornada de vaga. Les dues anteriors han estat fantàstiques i històriques. Feia molt de temps que no es veia tanta gent en una manifestació, que no es mobilitzava el sector de l'educació. Veig a la gent amb moltes ganes. Veig a la gent que està molt cansada. Tipa de la situació. No és el calendari. No és el calendari. Tot i que amb el calendari no ho han fet gens bé, entre altres coses, perquè no saben ni del que estan parlant i no es podrà complir aquest calendari que estan dient amb tants dies de preparació, perquè hi ha unes instruccions d'inici de curs, hi ha uns convenis que marquen i regulen les condicions laborals de tots els docents. Per tant, si aquest calendari tira endavant sense modificar res, com diu el conseller, només es podrà preparar el dia 1 i el dia 2, ho dic per tota aquella gent que parla del calendari, doncs parlem del calendari i que ho sàpiguen. Però també hi ha altres coses, moltes altres coses. Les pagues, després de 8 anys ens han tornat les pagues. Els sexenis, el primer sexeni, 6 anys, és de nou. Per això ara li han canviat i ara li diuen estadis. Estem esperant que ens el tornin a 6 anys. Les hores lectives a la pública pels majors de 55 anys. Tenien reducció de 2 hores lectives. Els hi van treure aquestes 2 hores lectives, aquesta reducció. A la concertada, la jubilació parcial. Va sortir el conseller dient que ens donava la jubilació parcial. No, la jubilació parcial existeix per la llei de la seguretat social. El que ens ha de donar i fer-se càrrec és a la despesa que suposa de més a les empreses la jubilació parcial. Com a mínim a la gent que estem en pagament delegat. Les escoles d'educació especial. Tothom sap el perfil d'alumnes que hi ha allà. Reclamen una infermera des de fa anys i panys. És difícil entendre que es necessita una infermera en una escola d'educació especial, on els nanos necessiten prendre medicacions, mengen per botons gàstrics, etc. Jo crec que no ens hem begut l'enteniment. Els que s'han begut l'enteniment és el departament a l'hora de no voler escoltar les reivindicacions dels treballadors. Parlar. Ara mateix la postura del departament és del tot immobilista. El conseller l'altre dia va fer veure que ens rebia, però ens rebia per preguntar-nos que què volíem si ja ens ho havia donat tot. Per tant, amb aquesta actitud no arribarem enlloc. No reconeixem el conseller com un interlocutor vàlid. El president Aragonès va sortir al seu costat per anunciar el canvi de les mesures. Volem parlar directament amb el president.